Per fer aquesta amanida necessitem patates, salsitxes, ous, ceba tendra, cogombrets, tàperes, sal, oli i pebre, maionesa, mostassa de Dijon i una mica de nata. Bullim les patates en pell a foc suau uns 30 minuts. Comprovem que estan ben cuites punxant-les amb un ganivet o un escuradents. Posem els ous en aigua freda amb un rajolí de vinagre. Quan comenci a bullir, contem uns 9 minuts i els refredem. Pelem les patates i els ous i els tallem a bocins. Tallem les salsitxes a rodanxes i les cebes, els cogombrets i les tàperes a trossets petits. Barregem en un bol tots aquests ingredients i salpebrem. Preparem la maionesa, la nata, el pebre, la sal, el líquid dels cogombrets i la mostassa. Ho triturem ben fi. Incorporem aquesta salsa a l'amanida i ho barregem bé. Posem aquest preparat una bona estona a la nevera. A l'hora de servir ho podem decorar amb julivert, cibulet, olives. És una amanida molt fàcil de fer i molt gustosa. Espero que us agradi i la compartiu. Fins aviat!